certamen de bellesa d'àmbit internacional que vol diferenciar-se dels concursos, volem dir, habituals, es fa per primera vegada a la comarca. La gala final tindrà lloc el 27 de juny. Les 18 participants del concurs Miss Gran Osona eren investides oficialment candidates diumenge en un acte amb aforament limitat al Prat Verd de Malla. Tenen entre 16 i 27 anys i opten a ser coronades en la primera edició osonenca d'aquest certamen que proclamarà la guanyadora el dia 27 de juny. El concurs d'àmbit internacional, nascut el 2013 i que vol trencar amb els clixés habituals de les competicions de bellesa, aterra a Osona de la mà de la maquilladora Virgínia Palomares. Que no tan sol es mira la bellesa de la dona, sinó es miren uns valors, que siguin companyes, que tinguin un propòsit. Totes les nostres candidates fan un projecte social i la que sigui Miss Gran Osona 2021 l'ha de realitzar. Per seleccionar les candidates es va fer un càsting previ. L'única condició física que es demanava era superar el 1,60 m d'alçada. Durant el període del concurs reben formació d'estilisme, protocol, passarel·la, escenografia o control de les xarxes socials. I jo no em veia de fer Miss, saps? No em veia. I li vaig dir que no. I després d'una setmana la Virgínia, la directora, em va comunicar, em va dir que si no m'agradaria, i pues aquí estic, vivint l'experiència. Em van preguntar aviam si estava interessada i vaig dir, doncs anem a provar, aviam si és una bona idea i aviam què tal tot. Sempre va haver una experiència nova. He decidit presentar-me perquè penso que aquest certamen no és només d'una cara bonica, sinó que també es mira molt per aquí dins i penso que totes tindrem una oportunitat de guanyar i és molt interessant. El concurs Miss Gran ja es fa en altres comarques catalanes. Les guanyadores dels diferents àmbits comarcals competeixen després per ser escollides Miss Gran Catalunya, en cas de guanyar accedeixen a Miss Gran Espanya i l'últim graó és Miss Gran Internacional.